Hola Cubixeros, què tal, com esteu? Doncs en el vídeo d'avui, com ja haureu vist en el títol i en la miniatura, doncs sí, una ruleta decidirà el cub que he de resoldre. Aquí tinc els cubs que he posat a la ruleta, me'ls he preparat aquí. I doncs bueno, jo crec que serà un vídeo bastant divertit. I doncs, abans de començar, vull que us subscriviu, deixeu un like i doncs comencem. Per començar, faré, em sembla que 4 tirades, així, depèn. Sembla que faré entre 4, sí, més o menys. Vale, tirarem. A veure, aquí ja en surt. I ens ha tocat Mirror 2x2. Ens ha tocat el Mirror 2x2, que és aquest d'aquí. I doncs, bueno, anem a desfer-lo i a resoldre'l. Com veieu, és un 2x2, però mirror, que es deforma. I pot arribar a vegades a liar una mica. Clar, entre que les peces són... com que es deforma i tal, doncs pot acabar liant. Bueno, primer de tot ens hem de fixar en una peça, per exemple aquesta, aquí ja tinc la seva, i hem de buscar, doncs, d'anar mirant quina creiem que pot anar. Per exemple, aquí va aquesta. I ara aquí hem de trobar una més o menys d'aquest tamany, que pot ser aquesta... No, aquesta no és. Jo crec que serà aquesta. No, perquè aquesta va aquí. Doncs llavors pot ser... és aquesta. Vale, ja l'hem trobat. Ja tenim una cara feta. Tot i que acaba liant una mica, no és gaire complicat. Si saps fer un 2x2, és fàcil, no? L'únic que, bueno, lia una mica, com ja us he dit. Aquí ens apliquem aquest algoritme. I aquí, com veieu, aquesta peça d'anar aquí i aquesta d'anar aquí. Doncs apliquem un algoritme. El mateix del 2x2, el mateix algoritme del 2x2 al final. I ja el tenim fet. Bé, un cub bastant fàcil. I doncs, bueno, passem a la següent. Ara aquí li donem a tirar. A veure quin ens toca. I em sembla que ens tocarà una altra vegada el Mirror 2x2. Bueno, torno a tirar perquè com que ja l'hem fet, no el tornaré a fer. A veure quin ens toca ara. Ens toca... sembla que el Dino Cube... Sí, ja ha tocat el Dino Cube. És un cub, és el cub més recent que tinc, juntament amb el Ready Cube, que vaig fer l'unboxing a l'especial un any, que el tindreu pel meu canal. Doncs bueno, és un cub també bastant fàcil, que segurament us pujaré un tutorial. I doncs bueno, primer el que hem de fer és ens fixem en qualsevol peça i sabem que el contrari del vermell és el taronja. Doncs agafem la taronja, la tenim aquí, i la posem a davant seu. Després mirem al costat del vermell, a l'esquerra del vermell, sempre va el verd. Què fem? Ha d'anar aquí. Què fem? Per no carregar-nos això, baixem, girem aquest, posem la peça, que ja la tinguem, i pugem. I ara ho fem el mateix, però amb aquesta, amb la blava. Fem així, girem la de dalt i la posem. Ara el que hem de fer és posar això. Per exemple, comencem per aquest, el blau taronja, aquest. El tenim aquí, doncs el portem aquí i l'insertem. És molt fàcil. Aquest ja se'ns ha fet i ara tenim aquest que el posem així, fàcil. I després tenim aquest, també el posem així, molt fàcil. I ara aquí el que hem de fer és posar això al seu lloc, aquestes peces al seu lloc. Per exemple, aquí va la
vermella, fem així, així, i ja tenim fet el cub. Bueno, us deia, un cub molt fàcil i doncs, bueno, passem al següent. A veure quin cub ens toca. A veure... I ens toca l'Eevee Cube. Perfecte. És un cub també molt fàcil, m'estan tocant cubs bastant facilets. És un cub molt fàcil que teniu el tutorial al canal, també. I doncs, bueno, anem a fer-lo. Per començar, posem bé tots aquests centres així. Vale. I ara tenim això, aquesta situació. Anem a fer així. Anem a fer així, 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 així. I ara l'últim, així, així, així i així. Com veieu, ja tenim el cub fet. És un cub molt fàcil, també molt senzill, us el recomano molt. És ràpid de fer, també. I doncs, bueno, passem ja al quart, a la quarta tirada. A veure, quin ens toca. I... sembla que torna a tocar l'Eevee Cube. Bueno, com que l'acabem de fer, torno a donar-li. A veure, espero que no ens toqui un que ja l'hem fet. I ens tocarà el 2x2x3. Sí, ens tocarà el 2x2x3. És un cub també molt fàcil, que teniu el tutorial al canal. És un cub fàcil, senzill, xulo. I doncs, bueno, tenim més o menys desfet. I doncs, bueno, anem a fer-lo. Primer fem això. Se'ns ha fet la cara. I ara posem aquest algoritme. I... vale, ara hem de fer així. Així, i ja el tenim fet. Com us deia, també un cub molt fàcil, us el recomano molt també. Doncs, bueno, passem ja a l'última tirada. Aquesta ja serà l'última. A veure quin cub ens toca. A veure... el mirror, sí, té pinta que és el mirror. Vale. Bueno, com que ja l'hem fet, doncs tornaré a donar-li. A veure quin ens toca ara. Quan ja hem fet 4... Tu, no paren de tocar, que ja l'hem fet, El Dino Cube ja l'hem fet. Ostres, tu, haurem de donar-li uns quants cops. A veure... farem el Ready Cube. Sí. Vale, aquest serà ja l'últim cub. El tenim per aquí. És un cub també molt fàcil, que vaig portar l'unboxing juntament amb el Dino Cube. I doncs, bueno, quan ja el tenim ben desfet. Vale. Aquí és la cara, a veure... Vale, aquí. Vale, primer hem de fer la cara. Jo sempre començo per la blanca. És un cub molt fàcil. Aquesta ho posem així. Aquest així. I ara aquí hem de fer així. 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 I així. I ara posem els centres aquests. I ara fem ja l'últim moviment. I doncs ja està. Com us he dit, també un cub super fàcil. I doncs, bueno, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Hem fet tots els cubs excepte aquests 3. Sí? Que hem fet el Eevee Cube, el Ready Cube, el 2x2x3, el Dino Cube i el Mirror 2x2. Doncs bueno, espero que us hagi agradat aquest vídeo. Si és així, deixeu un like, subscriu-vos, per aquí us deixo el meu canal i aquí l'últim vídeo penjat. I doncs bueno, adeu!